propia nación. ¿Para qué tantas batallas entre campesino y opresor? Si la tierra ahora es de otros, se nos ha olvidado el dolor. Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació. I anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia. Avui tenim per ací a Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Manolo. I a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Bon dia. Avui els han deixat així soletes als dos, així que tenen la responsabilitat. Són dies de celebracions. El solstici ja saps de què du darrere. Sí, du tot allò que hem passat estos dies i que encara ens queda per passar alguns. Però bé, anem a començar la tertúlia. Habitualment esta tertúlia la dediquem íntegrament a fer un repàs del que ha sigut l'any que anem tancant. Encara que avui tenim 12 punts més a banda del repàs, un que es quedava pendent la setmana passada, que és parlar al voltant d'Àfrica, un continent oblidat i espoliat, i altre que està d'actualitat i que haureu de dir alguna cosa. Divendres ja vam xerrar així a la tertúlia amb altres companys, però vull conèixer les vostres opinions, el vostre anàlisi al voltant del preacord per a esta nova reforma laboral de Yolanda Díaz, acord entre Comissions Obreres, UGT, patronal i govern. Álvaro González, te toca començar per motius obvis. Sí, jo crec que a més és un dels temes de l'any, encara que hagi tancat l'any i s'hagi acordat quasi in extremis. Crec que és un dels temes importants de l'any i, per tant, encaixa perfectament en un repàs global del 2021. Jo he assistit bastant perplex a l'anàlisi que feien els diferents tertulians, comentaristes, experts que comentaven en aquesta reforma laboral a la televisió, als mitjans de masses, als periòdics, a les ràdios, perquè pràcticament era unànime que vamos, aquesta reforma era perfecta perquè tots serien, era bona per a tots. Bueno, aquest tipus de discurs que busca una miqueta centrar a l'espectador en una mena de consens, en una mena de mig, o terme mig imaginari, no? Que tothom pot imaginar en el seu cap, encara que no hagi vist aquests tertulians parlar. Però cap d'aquestes persones s'ha fet la pregunta realment important, i és que si amb aquesta reforma laboral els objectius que deien, que amb la qual la feien, no? La pròpia Yolanda Díaz deia que això es feia per a reduir la temporalitat i la precarietat de l'estructura laboral, doncs si aquest objectiu s'acomplís amb el redactat actual de la reforma laboral, perquè encara ha de passar per el tràmit de validació parlamentària i pot passar alguna cosa, sobretot perquè Bildu i el BNG han dit que no l'accepten tal com està. Per tant, hi ha alguna possibilitat de que encara millore. Però bé, la pregunta és aquesta. Realment millora la temporalitat? Té possibilitats aquesta reforma de disminuir la contractació temporal? Resposta curta, no. I per què no? Bàsicament és perquè tant els salaris de tramitació, que era el que un poc servia d'incentiu negatiu per a que l'empresari no acomiadara, clar, si a tu te van acomiadar i després resulta que és improcedent i t'han de pagar els salaris de tramitació fins al judici, i com la justícia normalment va un poquet lenta, aleshores serveix un poc de vaig a veure, no vaig a acomiadar o no vaig a fer un contracte temporal en frau de llei perquè igual he de pagar més del que l'estava pagant, vaig a fer-ho bé. Això no s'ha tocat. I tampoc s'ha tocat la quantia per acomiadament. Són les dues coses que podien servir un poc de contrapès. Per tant, com això no s'ha tocat, els empresaris continuaran fent
contractes temporals, molt probablement molts d'ells en frau de llei, però el suïcidi econòmic fer-ho així. I no hi ha una contraposició forta, no hi ha un contrapès fort que impedisca això. Només la filiació a un sindicat i poder defensar-se, no?, legalment d'aquesta injustícia. Però això és una solució a curt termini i només en alguns casos. I ja de primeres, l'estructura legal afavorix aquests acomiadaments, doncs no està clar, no? I després no s'ha tocat res d'allò dels contractes de 6 mesos més 6 mesos que es poden fer. I a més s'ha habilitat una nova modalitat que és de 90 dies, que fins i tot pot ser no justificada per l'empresari. És a dir, que pot, sí, pot ser per unes vacances, però no pot ser perquè ell vulga. I per tant hi ha una nova modalitat de contracte temporal. Si mirem un poc els contractes temporals a l'Estat, resulta que la mitjana d'aquests en duració és de 80 dies. És curiós, no? És com s'ha legalitzat aquesta modalitat de contracte ultra temporal, no? Ultra curt. I per tant, no va millorar probablement en res la temporalitat de l'estructura laboral. Anem a continuar exactament igual. La pregunta és per què es fa aquesta rentada d'imatge a nivell mediàtic, no? I com la pròpia ministra de Treball s'apunta al màrqueting, no? I no reconeix la seva pròpia, no sé com dir-ho, no derrota, si ella no va dir que ha sigut derrotada, no? Però sí que no ha aconseguit el que volia. Com a poc això, no? Com a poc reconèixer la incapacitat d'arribar més enllà pel que siga. Perquè Europa diu, perquè els empresaris tenen més poder, perquè hi ha grups de pressió, el que siga. Però que reconega el seu fracàs, no? En alguna mesura. I si voleu, després podem parlar un poc més, perquè hi ha més coses, no?, en aquesta reforma laboral, però jo crec que aquesta és l'essencial. És a dir, que no toca l'estructura de treball a l'Estat. Anem entrant després en més coses. Com deies, no només la ministra no reconeix la derrota, sinó és que ens ho estan venent com un gran èxit, que és tot el contrari al que estaves explicant, no, Álvaro? Sí, exacte. O sea, és que és al·lucinant veure els mitjans de comunicació, ella mateixa, no? El govern, venent-ho com a un èxit, com a un triomf. I realment és com si les coses se queden tot com estaven i en algunes qüestions se va a pitjor. No sé si me puc clavar ja, però és que, per exemple, la ultraactivitat, que és allò de que el conveni col·lectiu continuï vigent, si no hi ha cap acord entre la negociació dels sindicats i l'empresari, doncs la reforma, o sigui, el que diu el màrqueting als mitjans de comunicació és que s'ha instal·lat l'ultraactivitat, però el que és en realitat el que diu la llei és que en els convenis que està reconeguda, continua, i en els que no està reconeguda, pareix que continua no reconeguda. Per tant, és com que tot segueix igual. I en qüestió de la primacia del conveni de sectorial, només és en qüestions de salari. La resta se queda a conveni d'empresa, que té prevalència, no? Aleshores, ja ho dic, per a mi és com que un poc la carrera de la Reina Roja, no? De Alicia en el País de les Meravilles. Correr molt per a quedar-se en el mateix lloc. És com que pareix que estan 9 mesos de negociacions supertenses i al final arribem al mateix lloc on estàvem. Rafa Rius, damunt si du la contrària, de seguida te fan la marca, no? Rafa? No. Bueno, jo de totes formes he estat espigolant en diverses pàgines per a veure el contrast entre diferents opinions. I el que jo recomanaria a la nostra audiència és que, si volen enterar-se bé, la pàgina que més m'ha convençut, perquè fa un resum més equilibrat i no massa tendenciós, és la de la CNT, que està molt bé, el resum que fa. Per cert, comença en una frase de la nostra inefable ministra
que diu derogaremos la reforma laboral a pesar de todas las resistencias. Com així resulta que les hemeroteques i les videoteques són paper mullat perquè no serveix de res i no tenen cap vergonya en practicar el donde dije digo digo dieguismo, vull dir que canvien d'opinió d'un dia per a l'altre sense que se li puguin els colors a la cara ni se li caiga la cara de vergonya, pues ara estem mirant que, com diu fa un moment, la senyora Yolanda Díaz pot permetre el luxe de vendre-ho com a un triomf. De fet, aquesta frase la va dir en l'acte de tancament del Congrés de Comissions Obreres, que és l'agent social del que ella és militant, no ho oblidem. Vull dir, per això, en aquest sentit, ha aconseguit que signara, cosa que ja tots sabíem, perquè els dos representants dels treballadors com a agents socials firmen tot el que li posen per davant, a canvi ells sabran de què, però, com dia Álvaro, realment és un gir de 360 graus que ha deixat la reforma on estava. Vamos, vull dir, no n'hi ha pràcticament res significatiu que se puga comentar com a canvi, en tot cas per a pitjor, no? Perquè el que han fet en tot cas ha sigut maquillar, per exemple, el que estava comentant Álvaro de la temporalitat dels contractes continua exactament igual o pitjor. Però, bueno, ara li diuen d'una altra manera. Ara resulta que dels quatre contractes, de tipus de contractes que n'hi havia, pues ara n'hi ha més indefinits, cosa que no importa en absolut, perquè tenint en compte les indemnitzacions per acomiadament, despedir no costa pràcticament res. Vull dir, encara que siga indefinit, és quasi millor que el contracte temporal, perquè si són 80 dies és que són 80 dies. Si és indefinit, te poden tirar a la setmana següent i no passa absolutament res. Te donen 4 euros i a casa. Vull dir, entonces, en aquest sentit, recomano, torno a dir-ho, la lectura de la pàgina de la CNT, perquè està molt ben resumit. Vull dir, entre altres coses, per exemple, el que no s'ha tocat ni se parla en absolut de la primera reforma del senyor Rodríguez Zapatero, que en molts casos és més lesiva inclús que la de Rajoy, això ni se parla, evidentment, perquè un dels membres que han signat el pacte en concret del govern va ser el protagonista d'aquesta reforma. Els contractes en pràctiques, per exemple, continuen exactament igual. Vull dir, n'hi havia un tema que era que els dijous contractes tenien que tindre lloc en els 5 anys següents a la finalització dels estudis. Bueno, pues, ara pareix ser que per als discapacitats podrà ser fins als 7 anys. Vull dir, pecat a minuta, vamos, no té cap qüestió destacable que millore, no ja sensiblement, sinó mínimament de la situació que tenia. Entonces, vull dir, no és d'estranyar que l'agent social patronal s'hagi felicitat per signar l'acord, clar, com no s'ha de felicitar. Vull dir, és simplement una qüestió propagandística per al govern i no és d'estranyar que els sindicats tant galecs com bascos s'hagin oposat a signar-ho, però clar, com així els que tallen la baetxa són els dos agents socials que tots sabem, pues, no canvia absolutament res. I coses molt grosses, com per exemple la subcontratació d'una contratació, de la subcontratació d'una altra subcontratació, allò que els anglesos diuen outsourcing, això no canvia per a res. Vull dir, els empresaris ahir sí que han jugat fort, i es fixa que la referència per als treballadors subcontratats sigui el conveni sectorial de l'activitat en qüestió. Però si l'empresa subcontratada té un conveni propi, és aquest el que s'aplicaria. La qual cosa no és que se queden igual, és que hem retrocedit inclús en alguns aspectes respecte a la llei de l'època Rajoy, no? Entonces, bueno, no se restableixen
com a mínim les anteriors indemnitzacions per acomiadament, ni com dia també Álvaro, tornen el salari de tramitació. Les indemnitzacions solen ser de 20 dies per any treballat, en lloc dels 45 que tenien abans, que és el mínim que se podia demanar. Perquè en el fons de la qüestió roman un aspecte que és absolutament lamentable. I és que la legislació laboral, des de fa 40 anys, ha seguit un camí de contínues pèrdues de drets laborals. Vull dir que no és que no ha millorat, és que ha empitjorat moltíssim i ni tan sols s'ha intentat recuperar el que ja teníem. Entonces, vull dir, l'acomiadament serà més barat, més fàcil de justificar i evidentment no se parla en absolut de la reforma laboral del PSOE de 2010 i les retallades en el Fogassa tampoc es toquen per a res. Vull dir, realment és una la pàgina de CNT el qualifica tant la reforma laboral com la de les pensions de joc de trilers. I no és una metàfora ofensiva, és una descripció de la realitat. Vull dir, te van apagant el cigronet en un pot i en altre per a que te dones compte de que t'estan prenent el pèl i no pugues fer res al respecte. Álvaro. Sí, la descripció dels thrillers a mi també m'agrada, no com a metàfora, sinó com has dit, Rafa, com a descripció. Vaig a dir-vos una cosa. Señora ministra, le decimos bien alto. No basta con retocar la reforma laboral, es que es mucho más. Lo que tiene que hacer ahora es ser valiente y cumplir con esa España que clama cambio. Ministra, si usted quiere, sí puede derogar las reformas laborales. Yolanda Díaz, 2000 DNU. Se udilla la ministra de Treball, Magdalena Valerio, del PSOE. Que no només lo no, de... No, però és que és lo que tenia. Vull dir. Les hemeroteques són, mira, paper mullat totalment. Sí, no, però tenen la desvergonya de fer-lo a cara, amb el coneixement de que anem a estar fulletjant d'ahir en les hemeroteques i no són res coherents amb el seu passat. Tu has comentat lo de les subcontrates i és que tampoc les CTT es toquen. I això és una reivindicació històrica i no han tocat absolutament res. I el que has dit de la contínua davallada de drets laborals és que és així. Està, de fet, un dels arguments que fan servir als mitjans de comunicacions de masses és precisament que aquesta és la primera reforma laboral en la qual els treballadors i treballadores no perden drets. I és una mentira com la copa d'un pino. Com a molt podrien dir que no es perden a tanta velocitat, com a molt, i seria discutible. Però és que és una mentira molt grossa. Hi ha potser dues coses més que podrien comentar. És que durant aquests mesos s'ha parlat molt dels límits a la temporalitat. Primer, a les empreses, no? Que una empresa no podria tindre més del 15%. Es parlava de treballadors amb un contracte temporal. I després es va pujar això a nivell sectorial. Doncs bé, en el redactat de la reforma laboral tal com està avui en dia no apareix absolutament cap límit a la temporalitat en forma de percentatge sobre el número de contractes ni a nivell d'empresa ni a nivell sectorial. És a dir, una de les principals propostes de la ministra ha desaparegut. I després s'instaura els mecanismes d'ERTE com una qüestió estructural al mercat laboral. No? I no és una cosa menor perquè això el que representa per a mi o jo ho llegeix de la següent manera, i és que el govern preveu que l'economia va ser colpejada una i altra vegada per diferents crisis, perquè si no, de què? Muntar un sistema estructural que a més diferencia entre ERTEs cíclics, o sigui, és a dir, de l'economia, propis de la pujada i crisis econòmiques habituals dintre del capitalisme, i altre estructural, és a dir, de sectors sencers de l'economia que s'han de reconvertir. I altra cosa que podem comentar arran d'això és dir que l'Estat es fa
és a dir, tots i totes amb els impostos, amb els impostos es fem càrrec de la formació de treballadors i treballadores per al nou, la nova empresa o la nova producció que es vulgui fer amb aquests treballadors i treballadores que eixen del sector que es vol eliminar de la producció, els formem, els paguem els salaris, no? que resten fins a que estiga muntada, i després ja l'empresari els agafa formats i productius. I si és cíclic, la mateixa història, com s'ha estat fent amb els ERTEs per la Covid. Clar, això passa a ser una, diguem-ne, una formalització del lema de socialitzem les pèrdues, privatitzem els beneficis, però a nivell laboral. I per tant, en conjunt, la reforma laboral per a mi és un poquet, això el que estava comentant, és una derrota tant dels sindicats o agents socials, en aquest cas, i de la pròpia Yolanda Díaz, i només pot fer màrqueting perquè realment, com ha perdut, aquest màrqueting li serveix per al rentat d'imatge, no? I com a continua com a candidata possible, no? a la presidència de govern, aleshores ha de fer aquesta venda de fum. Però la realitat és ben, ben diferent. Per tant, quedarem a veure com queda després del tràmit parlamentari, que no va ser fàcil. Ja veurem si veiem moviments estranys, com que el PNV, que a priori no recolzaria aquesta reforma laboral, o JunperCat o PDeCAT, sí que la recolzen perquè no hi són els números, de moment. Ja veurem. I ja veurem com queda redactada, i si no, tal com està, doncs continuarem lluitant i buscant la forma de diguem-ne, de fer la trampa, no? a nivell sindical per a intentar defendre els drets laborals dels treballadors i les treballadores. Parlant d'això, ELA i LAB ja li s'han demanat tant al PNB com a EH Bildu que no recolzen esta reforma. Sí, Bildu ja ha dit que no. El PNV no se sap, no llegeix res, no sé què farà, però com és un partit que du... Home, en el PNV hi ha molts empresaris bascs, no? Perquè al cap i a la fi els empresaris han eixit clarament guanyadors, no? De fet, sí, el que comentaves tu, Álvaro, dels CERTES, per no parlar dels CERES directament, no? Vull dir, continua la principal injustícia o el principal contrasentit que tenia abans. I és que no cal tindre pèrdues per a sol·licitar un ERE o un ERTE. Simplement, si tu preveus en les teues dades cuinades per la pròpia empresa, preveus que a lo millor pot ser que en un futur se produïsquen aquestes pèrdues, pues en això ja és suficient com per a plantejar un ERE o un ERTE, no? Vull dir, si això, algo tan evidentment injust per als treballadors com això, no es toca, pues realment és impossible de pensar que n'hi hagi cap aspecte positiu. I en quant a la regressió de la legislació laboral, si anem tirant cap arrere, jo he arribat caigant-se la cara de vergonya a veure en alguns aspectes de la legislació franquista del sindicat vertical alguns aspectes més positius als treballadors que la legislació actual. És que és de tirar-se les mans al cap. Per exemple, jo recordo, per no citar més que una qüestió, que en la legislació del sindicat vertical, si se produïa un jutge decretava que un acomiadament era il·legal o era injustificat, era el treballador el que podia elegir entre tornar al seu lloc de treball o rebre l'indemnització. Ara el que decideix era l'empresari. Vull dir, burrades aixina, caiguent-se amb la cara de vergonya, cal reconèixer que inclús des de temps de Franco fins ara ha anat produint-se una progressiva pèrdua de drets per part dels treballadors, no? Davant de la passivitat dels agents socials, no? Però bueno, jo realment no és per posar-me pessimista, que també, però li veig mala solució a la qüestió laboral, a no ser que, com sempre hem dit, siguin els propis treballadors els actors de la seva alliberació
de l'explotació que estem patint actualment. No? Ens diuen, per xarxes, diu que en la SER, Antena 3 i Televisió Espanyola pongan esta reforma laboral com una victòria és totalmente lógico. Diu, si se les escuchara diciendo lo que decís vosotros, sí que me parecería un riesgo para sus anunciantes y amigos del dueño del medio de comunicación. És el que ens diuen per xarxes. I diguem, lo que esteu parlant del CERT i del CERTO, és que al final pareix que la gran victòria de la ministra de Treball ha sigut l'aplicació d'esto CERTO durant la pandèmia. És el que pel que han estat traguent pit durant tota la pandèmia, no? Per esta mesura que recordem com està aplicant-se ve de la reforma laboral precisament del senyor Mariano Rajoy, sense el control previ, no recorde ara exactament en lo que venia, però la modificació crec que venia per ahí, no, Álvaro? Sí, a veure, tampoc m'he llegit tot el document, però crec que sí. L'anàlisi que fas és correcte, com jo pense que ella ha vist pujar la seva popularitat arran dels ERTE per motius sanitaris, doncs, clar, fer d'això estructural podria, a nivell polític, diguem-ne, reafirmar-la en les seues postures. Però si ho analitzem, clar, si és per un moment puntual, una crisi sobrevenida que ningú pensava, pots arribar a entendre, no?, que això passe. Però, clar, quan ho convertissis en estructural, ahí la cosa canvia. La cosa canvia, ja estàs socialitzant les pèrdues de forma estructural, no per una qüestió, diguem-ne, sobrevinguda. I altra cosa que m'agradaria comentar, i és que fa, no sé si va ser la setmana passada o ja fa dues setmanes, vam parlar també de la reforma laboral que es venia, i jo vaig comentar que me pareixeria estrany que que l'objectiu dels agents socials de Comissions Obreres i UGT seria, diguem-ne, perviure com a agents socials i consolidar la seva funció com a assessories laborals. I els importaria poc els drets dels treballadors. Doncs bé, jo crec que s'ha complit, perquè hem vist que la reforma laboral pràcticament no es toca, però hi ha una cosa que es toca i es toca molt, que és la qüestió de que tant Comissions Obreres i UGT puguen intervindre en la mitjana i en la petita empresa sense necessitat de tindre cap afiliat i cap afiliada allí. I és molt forta aquesta situació. Home, són les normes socials, tu. Ja, però abans, diguem-ne, que no era com una cosa que no passava. No podíem veure perquè el que passava en totes les empreses que ja és impossible tindre coneixement. Ara resulta, una llegida així per davant, no, per damunt, no soc expert, però pareix que resulta que si ja se va iniciar cap conflicte a una empresa, pareix que l'empresa ha d'enviar una sol·licitud, una cosa així, com, no ho sé, estic parlant un poc d'oïda, tocant d'oïda, una sol·licitud o una mena de document als agents socials majoritaris del sector per a veure si els interessa negociar allí. I si, en cas de que no responguen, aleshores altres sindicats podran intervindre, però si no són ells reconeguts com a legalment per a tramitar aquest conflicte. És fort, l'assumpte és fort. No me lo podia esperar. No, jo crec que aquesta era l'eix principal de la reforma laboral i al que ells s'agafaven, diguem-ne, això no es toca, això és el que volem. L'altre pot canviar, poc. Jo crec que era l'essencial. Molt bé, no sé si voleu afegir alguna cosa més, si no, ja que no vos ho diu ningú, vaig a dir-vos jo, vos pareix tot mal tot el que fa este govern, no esteu d'acord ni en el que ha fet amb la llei d'habitatge, ni en el que ha fet amb les pensions, ni en el que ha fet amb la reforma laboral, tot el que fa este govern. Però, Manolo, no és per dir que... Nosaltres, jo crec que en este cas, tant Álvaro com jo, no han dit que és molt roïna i ja està, no? Estem analitzant punt per punt i diguem per què ens sembla mal. I si no ens agrada, pues no podem fer que perquè la senyora Yolanda Díaz vulga ser la futura presidenciable, no podem fer-li el caldo gros per tal de dir que està tot molt bé. Si no està bé, no està bé. A mi no se me pot acusar de pessimista. Jo sempre dic que tendís a veure les coses i a més li pego voltes per a veure la part positiva. Però és que en aquest cas hem fet un anàlisi, tampoc hem juzgat massa.
No sé si voleu afegir alguna cosa més del tema de reforma laboral, si no parlem un poc d'Àfrica abans d'entrar en el que seria el resum de l'any pur i dur. Sí, home, si volies que no se posaren pessimistes, si te pareix parlem d'Àfrica. Però bueno. Entrem. Àfrica, un continent oblidat i espoliat. Rafa Rius. Sí, el títol està molt bé. Crec que era de la Marea, no recordo ara exactament. Sí, és el titular. I jo, si em permeteu, li posaria un titular, i és que per què diguem pandèmia quan volem dir pobresa, desnutrició, malalties endèmiques i espoli de recursos? Vull dir, això no és una qüestió de la pandèmia, això és una situació estructural que dura ja molts anys, pràcticament des que començà el colonialisme, i damunt està absolutament silenciada. Vull dir, en molt poques ocasions els grans mitjans de comunicació s'han fet eco d'aquesta realitat, no? Perquè l'oient que cridava fa un moment parlava de que no era d'estranyar que els mitjans de comunicació donaren la imatge que han donat, en aquest cas de la reforma laboral. Però l'error és anomenar-los com a mitjans de comunicació. No són mitjans de comunicació, són empreses que venen la informació sesgada que els interessa als seus propietaris. Vull dir, i parlar de mitjans d'informació és desinformar, és no entendre la situació, no? Entonces, el cas d'Àfrica és més que evident. Vull dir, no es parla mai perquè l'espoli, per a que sigui efectiu, té que produir-se en el silenci més clamorós, no? Recordem, ara que lamentablement està una miqueta d'actualitat el Sahel, que tampoc està apareguent massa, recordem que els països del Sahel, com Níger, Mali, etc., inclús Txad, són els primers productors mundials de minerals estratègics, d'or, d'urani, vull dir, però clar, resulta que quan parlem d'Àfrica parlem de pobresa. Parlem de pobresa estructural de la població, però n'hi ha una sèrie de taurons i de buitres que estan traient producte d'això. Sobretot les expotències colonials, que s'han donat compte que és molt més rentable que mantindre un exèrcit d'ocupació i uns funcionaris, etc., pues tindre unes empreses, una oligarquia local venuda als seus interessos, i el sigui molt més barat i continua l'espoli, no? Entonces, que parlem en este cas la pandèmia en Àfrica. La pandèmia en Àfrica està causada perquè no tenen defenses per a res. Vull dir, estan absolutament desnutrits. N'hi ha malalties que són endèmiques. Perquè, clar, parlem de la Covid, però i l'èbola, i el dengue, i la malària, etc., i el còlera, que són endèmics i que estan ahí des de sempre, pràcticament, perquè les condicions sanitàries són absolutament deficitàries. Vull dir, no hi ha res d'estranyar. No se pot entendre la situació d'Àfrica sense entendre l'espoli per part de les multinacionals, sobretot europees, no? Bueno, europees i últimament xineses, perquè, clar, ells s'apunten a tot. Álvaro. Sí, retallant un poc el titular que ha dit Rafa Rius, no lo llames pandèmia, llámalo pèrdua de biodiversitat, que és un poc... Sí. Una altra que tal. No, ho dic perquè, clar, la pèrdua de biodiversitat ve mediada... Álvaro le sale el biólogo que lleva dentro. Sí, exacte. Però és que està molt relacionat. La pèrdua de biodiversitat no és del no-res, sinó d'una empresa minera que va allà a una muntanya on hi ha un bosc perfectament verge i el rebenta. Al final és l'extracció de minerals estratègics, com ha dit Rafa. De pas venen la fusta. Exacte. Això, però és un producte, en aquest cas és un producte secundari, perquè ho conec un poc perquè he tingut algun familiar treballant en empreses madereres i ho fan més o menys així. És un poc el producte secundari de la mina o del cultiu. Saps? Quan van a fer també el cultiu de palma, primer rebenten d'oli de palma, primer rebenten la selva i venen la fusta, clar. Les malalties, les endèmies, perquè allí hi ha moltes malalties endèmiques,
també són una conseqüència de la pèrdua de biodiversitat. El coronavirus probablement ha sorgit per la pressió que s'ha comès sobre l'estructura de la biodiversitat allà a Euràsia, al centre d'Euràsia. I, clar, com cada vegada els éssers humans viuen molt més prop d'ecosistemes que han sigut danyats, els reservoris naturals dels virus ja són menors o no existeixen i hi ha una pressió de selecció en favor de variants que, clar, l'únic animal que hi ha per ahir pràcticament és l'ésser humà. Per tant, acaben morint, entre cometes, al nostre cos i es reprodueixen i s'expandeixen. Per què l'èbola acaba infectant a l'ésser humà i cada vegada està adaptant-se millor al nostre cos i ja la seva letalitat, per exemple, ha baixat del 90 al 50% i això l'ha permès que hi hagi epidèmies puntuals repetides a la zona. Doncs bé, perquè l'èbola, el reservori natural, són primats i les selves estan sent depredades al continent d'Àfrica i a tot el món, però al continent d'Àfrica sense cap control, sense cap regulació, sense res. I, per tant, l'èbola campa a sus anxes. Tenim també l'exemple de l'UVIH, que el seu origen va ser paregut. Igual m'he equivocat amb l'èbola i són els ratpenats. Ara ja ho tinc un poc fluix al cap, però bé. La malària ens afecta de forma natural des de fa milions d'anys als primats. Però, clar, si els reservoris i altres espècies no pateixen aquesta malaltia perquè les eliminem, l'única espècie on pot picar el mosquit que du el paràsit de la malària som nosaltres, que estem allí. Per tant, la quantitat de morts serà molt més elevada. Tot està relacionat amb la biodiversitat i per això ho comento. Però és que, a més, en Àfrica hem vist com és el continent oblidat en les tasques de vacunació contra la Covid. La mitjana global crec que està pel 48% de la població i a Àfrica està per baix del 5% si llevem Sud-àfrica o Egipte, que són els dos països que tenen, Algèria, perdó, els dos països que tenen una taxa més elevada que s'apropa al 25% de la població. Per tant, els hem deixat a la seua sort i no sabem ben bé què està ocorrent. Pareix que com la seua població és més jove, la quantitat de morts és més baixa. Però la gent que arriba a l'UCI, vaig llegir una entrevista a una persona d'una ONG que treballa allà a Sud-àfrica, les persones que arriben a l'UCI pràcticament es moren. És a dir, no tenen unes cures tan tecnològiques o tan bones, no sé com dir-ho, com els països d'Occident, no? I per tant, sabem que sí que està colpejant. El que no sabem és exactament la gravetat. Si podem comparar un poc amb Brasil, no? Que sí que és un país en vies de desenvolupament, però que els hospitals també estan, diguem-ne, fluixos en aquest aspecte, i hem vist com allí sí que ha colpejat molt fort i hem vist les morgues i les fosses comuns perquè no donaven abast als hospitals, no? de morts que n'hi havia. I ha comentat Rafa el cas de l'urani. I jo volia clavar-me un poquet més en detall, perquè, clar, és que és molt curiós. En 2013 hi va haver un segrest d'aquest grup jihadista Boko Haram de 170 persones a Mali. I el govern francès, Hollande, al front, va decidir que aquesta era l'excusa perfecta per a fer una intervenció militar unilateral al país, sense consentiment del país i sense arribar a Nacions Unides, és a dir, violant la Carta de Nacions Unides. Va fer una intervenció militar a Mali, però l'objectiu no era Mali. L'objectiu era Namíbia. No, mentira, sí. No, Níger, que està al costat. Namíbia està al sud, en Sud-àfrica. Níger, que és el sisè productor mundial d'urani, com ha comentat Rafa. És un productor essencial d'un mineral estratègic com l'urani. I allà són Areva, que és l'empresa francesa que, diguem-ne, subministra urani a les centrals nuclears franceses, estava extraent urani i veia en risc la seva producció perquè aquest grup estava controlant també la zona. I, per tant, veiem com el continent d'Àfrica continua sent una colònia dels països occidentals. Altre exemple, Alemanya, Xina, Estats Units i el Congo. Hi ha una presa enorme que s'està construint una tercera fase d'aquesta presa, que va ser la més gran del món, i Alemanya vol utilitzar o vol instal·lar una planta de producció d'hidrogen verd al port
de la República Democràtica del Congo, la màniga aquesta xicoteta, que ara no me'n recorda com es diu, que arriba al mar, per a exportar aquest hidrogen verd cap a Alemanya. Xina i Estats Units estan igualment interessats en aquesta construcció per les seues empreses, diguem-ne, de construcció, i també segurament per la producció elèctrica, però no han desvelat el seu projecte. Alemanya sí. I estem veient com una espècie de neocolonialisme, no? On la electricitat es produiria al Congo, es faria una producció d'hidrogen verd in situ amb l'electricitat, i amb barcs que ja no serien metaners, sinó que serien hidrogeners, portarien aquest hidrogen cap a Alemanya per a nodrir els camions que teòricament funcionarien amb hidrogen verd. És una locura. No, però no oblidem una qüestió, i és que la participació de les oligarquies locals també és molt important. Vull dir, el cas de Mali és molt curiós, perquè a més Mali té dos zones molt clarament diferenciades, al sud del Níger i al nord del Níger, que és el Sahel, no? La zona del Sahel, que és la que comunica en l'altre país que du ixe nom del riu, el país del Níger, i inclús en el Txad. I, bueno, la situació és, a part del que diu Álvaro, que és evident que tots els materials, els minerals estratègics, són fonamentals, per no citar més que un cas, recordem l'actual crisi dels microprocessadors, que tenen paralitzades mogolló d'empreses auxiliars de sectors tan importants per a ells com l'automoció. Bueno, pues tot això té que eixir d'ahir. I recordem que els països interessats, has parlat de Xina i d'Alemanya, per no citar més que dos, són països clarament deficitaris en la producció, en la pròpia producció energètica, no? I per tant, necessiten per a mantenir el seu procés de desenvolupament incontrolat, pues, i el seu creixement. Recordem que Xina està baixant prou, però Xina i tot té unes taxes de creixement absolutament per damunt de qualsevol altre país del món, pues, i donat que el carbó està ja de capa caiguda, pues necessiten altres fonts energètiques, siguen nuclears, siguen d'hidrogen o del que siga, no? Però en el fons, el fons de la qüestió és sempre el mateix, vull dir, l'explotació dels recursos per part d'un neocolonialisme que, com dia fa un moment, pues ha descobert de quina manera pot resultar més rentable la seva presència. Vull dir, sense tindre que mantindre ni exèrcit, ni funcionaris, ni res, simplement empreses protegides per als exèrcits de les metròpolis. Álvaro, comentaves que l'exèrcit francès va aparèixer per allí sense demanar permís a ningú. Bueno, és que encara està, Vull dir, encara permaneix en Mali de manera ja pràcticament contínua per tal de protegir els interessos de les seues empreses. I on no arriba l'exèrcit, pues arriben els exèrcits privats, etcètera, no? Vull dir, una situació endèmica de guerra, no? I per si faltava poc, estan els islamistes, no? I això per acabar de completar el panorama, no? Mm-hmm. Molt bé. Álvaro, no sé si vols afegir alguna cosa més. Per cert, estava mirant lo del reservori de l'Ebola. Murciélagos frugívoros és el que... Exacte. O sigui, m'ha arribat així al cap, jo crec que m'he equivocat. Ah, o sigui, que no són vampirs ni res d'això. No. Estos són els que mengen fruta, no? Sí, bueno. Sí. Són molt grans, pareixen, tenen com cara de rabosa, són enormes, quasi un metre de llargària, sí. No sé si vols afegir més algo més d'este punt, Álvaro. No, però és que crec que té molt a veure amb allò del resum que estàvem fent, perquè una de les coses d'aquest any és que hem vist les urpes de la crisi de matèries primeres. I té a veure molt amb l'intensificació del neocolonialisme cap a Àfrica i altres llocs del món, però en Àfrica crec que va ser brutal. És que també Namíbia és el quart productor d'urani. Jo crec que si no hi ha cap conflicte, que jo ara mateix desconec, que hi hagi ahir, segurament hi haurà conflicte allà per eixe urani
i per altres recursos, no? També podem destacar el coltan, no? Que no ho hem nomenat, però que du ja més de 20 anys ahí a la República Democràtica del Congo i amb dos bandos lluitant per fer-se el control a un mineral que, entre altres coses, té niobi, que és essencial per a fer els imants dels molins de vent, els imants també dels motors elèctrics, i també s'utilitza aquesta terra rara com a coadjuvant en les bateries elèctriques d'alta eficiència. Per tant, és essencial per a, diguem-ne, aquesta mal anomenada transició energètica, perquè si ja aixina no és justa, imagineu-vos si això s'accelera. Rafa, algo més que afegir? No, simplement recordar que n'hi ha vora de 1.000 milions de pobres a l'Àfrica. 1.000 milions de gent que sobreviu a menys d'un dòlar al dia. Vull dir, que no està mal la cosa. Però bueno, deixem-ho estar perquè si no se posaran més pessimistes encara. Doncs entrem, si voleu, en el resum pur i dur del 2021, encara que, com diu Álvaro, crec que aquests dos temes ens han valgut també per a començar aquest resum. Álvaro, ara sense limitació de tema, 2021. Jo m'ho he dividit en diguem-ne, positius i negatius, entre cometes, lo de negatius, perquè sempre són qüestions ambivalents. Fins i tot aquest neocolonialisme a l'Àfrica, clar, és, òbviament és una barbaritat, és negatiu, però si es descuiden una mica pot ser que el pròxim conflicte regional, inclús internacional, no? Vinga allí, perquè la gent estiga fins als nassos, no? Del que s'està fent. O sigui que vaig amb cura i vaig al repàs. Que si no m'enrede i no parle. Per a mi hi ha dos temes essencials en 2021 de la part negativa, no? La pandèmia i la crisi climàtica, que i d'ahir pengen molts temes. De la pandèmia o crisi sanitària en general, no? Jo crec que ja la pròpia pandèmia és lo suficientment greu com a per a prendre-se-los com a tema de l'any i com a una qüestió molt negativa i diguem-ne que tenim que protegir-nos tots, no?, d'aquesta enfermedad. Però ja, per a mi hi ha una cosa que ha emergit arran de la pandèmia i que estic veient amb molta preocupació a tots els estats, diguem-ne, d'Europa i de també Estats Units i a Sud-amèrica, no? I és que és l'auge de l'extrema dreta lligada a, diguem, un irracionalisme molt, molt exacerbat, a un conspiracionisme, diguem-ne, sense cap esperit crític. Ja no estic parlant de la gent que fa crítica raonable, no, estic parlant de la conspiració pura i dura. I posaré un exemple. Aquest any hem vist com una caterva d'extrema dreta ha intentat prendre per la força el Capitoli dels Estats Units. I aquesta gent anava recolzada per uns conspiranoics del que s'anomena QAnon, que bàsicament diuen que existeixen els reptilians i que volen dominar el món. És una elit que vol dominar el món i que va contra tots, no? Però d'una un anàlisi molt, molt bur de la realitat. Hem vist com a tota Europa hi ha una fusió estranya entre negacionistes, però negacionistes de les vacunes, directament no estic parlant així de crítics, sinó negacionistes de les vacunes amb l'extrema dreta. I parle del que va ocórrer a Itàlia fa un parell de mesos, on es va cremar una seu sindical per part de feixistes en una manifestació antivacunes. Parle del que va ocórrer ahir a València, on hi va haver una manifestació recolzada per una organització feixista de la policia i per Espanya 2000, i per Democràcia Nacional, si no m'equivoque, en l'article de Miquel, a La Marea, crec que... Bueno, hi ha també un article a Público sobre l'assumpte. Podeu llegir la vinculació d'aquesta manifestació amb l'extrema dreta. I pareix que passa similar a altres països. Hem vist com Trump o Bolsonaro, diguem-ne, abraçaven el negacionisme a les vacunes i als tractaments alternatius, no? Per cert, jo crec que... Tant que aparegué la setmana passada i desmuntant alguno que digué que ja duia les tres dosis de la vacuna ficades.
No, no, està silenciat. Ah, has dit resines, lo de... No, resines. No, el senyor Trump, que aparegué l'altre dia... Exacte, sí, sí. El mandat alguno diguent que ell ja duia l'estrès. Exacte, clar, òbviament, no és tonto. Però ell estava utilitzant políticament aquest moviment, òbviament. I jo crec que aquesta és una de les coses negatives que pensen de la pandèmia, que pot dur-nos a camins desconeguts, no? I des de la part de la crisi climàtica, hem vist, d'una banda, iniciaren l'any amb Filomena, però no només amb Filomena, hem vist Filomena, hem vist, diguem-ne, onades de calor i onades de fred alternades, i això és perquè pareix ser que la correnta en jet que hi ha circumvalant l'hemisferi nord, i amb aquesta me refereix a una corrent atmosfèrica, no és aquesta corrent del golf, sinó és la corrent atmosfèrica, que ha perdut molta força i hi ha en èpoques de l'any que minva molt i fa ondulacions molt fortes. I, per tant, ens ve fred de l'Àrtic o ens puja calor del Sàhara, en alternància, no? I passa a tot l'hemisferi nord. I hem vist com en estiu, a Canadà, arribaven a temperatures de 45 graus o 49 graus i es mantenien durant 3-4 setmanes, el que s'anomena un domo de calor, que també van patir a Europa de l'Est. I alternant, no? Filomena i onades de fred en Europa Central en ple estiu. Això d'una banda. Lligat a la crisi climàtica està la crisi dels recursos i de les energies, no? I lligat a això està la pujada del preu de la llum. Hem vist una pujada espectacular, com no havíem vist mai, i que s'ha multiplicat pràcticament per 10 el preu del megawatt al llarg de l'any. I jo crec que, bueno, això, i també lligat amb aquesta crisi climàtica està el fracàs de la COP26, no? I com hem sigut incapaços d'arribar a un acord de mínims per tal d'evitar la nostra extinció o evitar passar-ho molt malament. Del costat dels positius. Jo m'he remarcat tres coses que pareixen menors al costat d'aquesta qüestió, aquestes qüestions que he dit, però que no són menors davant de l'escenari que es prefigura, no? D'una banda, és el creixement en l'afiliació del sindicalisme revolucionari, en general. He estat mirant les dades per damunt i és exponencial. De 2 anys cap a 6 és exponencial el creixement. I no veig cap impediment per a que això continuï passant. D'altra banda, tenim els moviments obrers que s'han iniciat aquest any i hem vist victòries a Tubacex. Hem vist una mobilització molt important a Cádiz, que no ha acabat en victòria, però sí ha sentat un precedent, com vaig dir la setmana passada, i que crec que pot ser la llavor, junt al creixement en aquesta afiliació als sindicats revolucionaris. Crec que pot ser una bona llavor per aquest any 2022. I per destacar alguna cosa també positiva, s'han produït victòries de l'esquerra institucional, que vaig comentar la setmana passada, de victòries pírriques, no només la de Boric a Xile, sinó la de Pedro Castillo a Perú, no? I bé, venint d'uns anys on Trump, Bolsonaro, l'extrema dreta a Europa puja, crec que no és mala notícia i crec que s'ha de destacar, perquè aquestes victòries poden permetre un fort aliment regional de l'esquerra i dels moviments socials allà a Latinoamèrica i per contagis també així a l'estat espanyol i no només. Recordem que Latinoamèrica llinda amb el centre de l'imperi i que hi ha més de 25 milions de latinos als Estats Units i per tant pot ser un element de contagi essencial. Rafa Rius, 2021, amb el que ha dit Álvaro i amb el que tingues tu. Jo procuraré, no sé si podré fer com Álvaro de dividir entre negatiu i positiu, perquè la veritat és que en la part positiva és difícil trobar coses, deixant a banda, evidentment, els triomfs dels sindicats de lluita, que això, per molt xicotes que siguin, sempre és d'agrair i de celebrar. I inclús el de Cádiz, que malgrat la firma de l'acord per part dels agents socials, pues els sindicats de lluita han continuat i han demostrat que,
que no tot s'acabava quan s'assignaven les baixades de pantalons, no? Entonces, vull dir, sí, això està clar que és positiu, però poc més. Seguim molt buscant com feia Diògenes en el foro d'Atenes en un candil a veure on hi ha aspectes positius, realment està complicat. Vull dir, perquè ja no per la maleïda pandèmia i per la presa de pèl que en molts casos ha acompanyat aquesta pandèmia, sense anar més lluny, els acords sorgits de l'última reunió del president en els presidents autonòmics, que ha sigut una presa de pèl total, com diguen, bueno, estos son mis principios, pero si no te gustan tengo otros, o algo així, no? Remedant el grouxo. Vull dir, ningú s'aclareix, ja estan començant a demanar el passaport Covid, ja sentim parlar de les primeres multes i la gent cada vegada està més despistada. Perquè, clar, dir simplement cal dur mascareta a l'exterior, però si estàs fent esport, si estàs en el camp, si estàs en la platja, si estàs pràcticament tu mateixa, fer el que vulguis i ja està. Però si me rota arbitràriament, puc posar-te una multa. I després l'altra gran vergonya, que és encarregar als hostelers de fer de policies, vull dir, de bades. Vull dir, n'hi ha els llocs de gran afluència tindran que dedicar un cambrer a la porta únicament a demanar el passaport Covid en el sou a càrrec dels propietaris, clar, o de la cooperativa o de qui siga. Vull dir, això és incomprensible. Però, bueno, ahí està la qüestió. Per cert, la famosa Omicron sembla que va començar també, com no, a Àfrica, concretament a Sud-àfrica, i vaig a fer una altra recomanació d'espigolar per ahir, com dia en un lloc i en un altre, resums, que és el que toca fer quan arriben estos dies, recomana la lectura d'una entrevista que va fer-li el Varoufakis a un dels anarquistes heterodoxes estadounidencs més veterans, el senyor Noam Chomsky. I, bueno, és una entrevista, són dos persones curioses i, sobretot, el Noam Chomsky sempre val la pena escoltar-lo, no? I, per almenys per a mi, és un dels referents intel·lectuals més clars dins de l'heterodoxia del moviment llibertari, no? Per tant, com a resumen de l'any, recomanaria l'entrevista Varoufakis Noam Chomsky. Molt bé. Álvaro, no sé si què més vols afegir. Bueno, vaig a fer-te una pregunta i sense del resum i després et deixe tornar. Ha nomenat ara a Rafa la variant Omicron. Jo no sé si has vist i has pogut llegir aquests informes que parlen, com a biòleg, això ja va com a biòleg, directament, que parlen de que pot ser s'estiguem apropant també esta variant també al final de la Covid, pels seus, diguem-ne, en principi, sintomatologia, a veure si ho dic bé, més lleu, no? Sintomatologia. Ahí. El sintomatologice. No sabia la sílaba que m'havia votat i no anava a repetir-ho. Tira-li. Sí que he pogut llegir alguno i jo crec que sóc més de la opinió. Vaig escoltar el programa d'Eduardo Zafra, l'Espai Agdesa, i crec que és un home molt raonable en el seu parlar i que hem de ser encara una mica prudents. És a dir, crec que són un poc aventurats. N'he sentit dos discursos, no? Uno que podríem estar a davant de la fi de la pandèmia i altre que diu que aquest virus, com altres respiratoris, tendeix a ser menys virulent. Amb dues coses són incertes. No té per què un virus evolucionar cap a menys virulència i no té per què acabar la pandèmia. Però sí que pareix que la variant és menys agressiva i això és una bona notícia. El que passa és que és molt més contagiosa. Per tant, podem estar davant del que es coneix com les gallines que entren per les que salen.
perquè si és menys agressiva però infecta més, doncs poden acabar el mateix número de persones als hospitals o a les UCI, no? Per tant, jo aniria encara en cura un mes, més o menys, per veure com es comporta, veure també si provoca més o menys hospitalitzacions, ja veurem, això està per veure, i bé, se farà una variant dominant, segur, perquè és molt contagiosa, i ja veurem. Jo crec que encara és pront, perquè si és capaç de col·lapsar encara els hospitals, encara tindrem que optar per altres mesures a banda de la vacunació. Si veiem que no, pot ser que sí, pot ser que puga passar a ser considerada com una enfermedad estacional o no estacional, perquè pareix que no es comporta estacionalment. Més, prudència. És prudència. Jo estic d'acord amb Eduardo Zafra en el seu discurs. Igual ens poden també més les ganes que... Sí, totalment. Jo he vist a molta gent ja, moltes ganes, pel que llegisc, moltes ganes de que això acabi. La evolució no té un camí. És a dir, els virus no evolucionen cap a res. Jo sempre dic, pot ser que fins ara ha tingut una tendència cap a millor agressivitat, però és que els virus també poden morir d'èxit. O sea, no, a ells els importa molt poc si morim o no. El que ens importa és dividir-se i multiplicar-se i contagiar-se. I si es contagien molt i acabem amb nosaltres, el virus acaba, però ells no poden pensar en això. No tenen visibilitat de futur. Per tant, pot eixir, teòricament, pot eixir una variant, com diu un amic meu, amb queixals molt afilats i amb la mateixa capacitat d'infecció que Omicron. Seria un desastre. Seria un desastre, però pot passar. D'acord? Bueno, en principi, vaig llegir les declaracions d'un epidemiòleg sud-africà que deia que allí, que sembla que ja no havia començat la variant Omicron, havien comprovat que els símptomes eren molt, molt, molt pareguts als d'un refredat. Vull dir, i en aquest sentit, dius, bueno, ¿por qué le llamamos Omicron cuando es un resfriado? Clar, si no és molt greu, si són sintomatologies que ja coneixíem i no, això no va redundar en un col·lapse hospitalari ni d'UCI ni de més, pues bueno, pues, com diu Álvaro, jo estic d'acord, prudència, autocontrol, lògic, sense caure en paranoies i en exageracions i veure-les vindre, perquè jo no tinc clar això de que hagi acabat la qüestió. No sé per què a l'alfabet grec encara queden moltes lletres. Vull dir, podem continuar en noves variants. I, bueno, i per acabar, un tema que se m'havia passat i ha sigut fonamental enguany, que és el volcà. Que d'això no hem parlat. I més que del volcà, l'aprofitació mediàtica que s'ha fet de les informacions del volcà. Que això és el que realment a mi personalment m'interessa, no? Doncs, si voleu, ho podem afegir a este resum, ja que afegir-ho. Álvaro, que et veia també abans alçar les mans. Per cert, m'envien una nota, una informació, bueno, és del dia d'ahir, diu: Israel autoritza d'emergència la pastilla de Pfizer contra la Covid-19. És el que m'enviaven. És una pastilla que segurament no té uns efectes massa, diguem-ne, beneficiosos. És a dir, pot ser que tinga una protecció profilàctica lleu, però el que importa és que costa 600 euros. Per tant, així el que està clar la cosa. No, encara no he vist els informes que diguen que és realment efectiva. Que una altra cosa és que fora molt efectiva, com per exemple el crec que és el Tamiflu, no per a la gripa, sinó per al que es posa en els llavis, ara no me'n recorde, per a evitar l'herpes llavial. És molt efectiu contra l'herpes. Val. Però és que així no he vist cap informe que digui que aquesta pastilla siga realment profilàctica o efectiva per a tractar el coronavirus. I el que deia abans Rafa, clar, tens símptomes més lleus, però clar, l'important és saber a quanta gent no li va donar símptomes lleus. Ahí és el que encara és un poquet pront. Sabem que molt probablement siga a menys gent, en proporció. Clar, si es dispersa, per exemple, no me vaig inventar els números,
bueno, no, no me'ls vaig inventar, vaig a dir els que n'hi ha fins ara i accepte que això és temporal. Pareix ser que arriba a multiplicar-se tres vegades més, a contagiar-se, perdó, tres vegades més que la variant Delta. Però arriben la meitat de persones als hospitals. Si fem el càlcul, col·lapsarà més els hospitals, de moment, perquè només és la meitat d'agressiva, però és més de tres vegades contagiosa. Per tant, hem d'anar en cura. A veure si de veritat, és realment lleu i que no arriben als hospitals perquè estem vacunats o pel que siga. I també hem d'anar en compte en diferenciar per sectors, per edat. Perquè una qüestió és que vaig escoltar també l'altre dia la tertúlia del divendres i bueno, vaig escoltar una cosa molt escandalosa comparant la Covid amb el virus de la grip. Fa 4 anys que va ser la pitjor onada de grip dels últims 30 anys. I me va parecer desgarrifós perquè, no, només per una qüestió, perquè no es va fer la comparació per edats. I és que la grip fonamentalment ataca de forma molt agressiva a persones de més de 80 anys. Això passa també amb el coronavirus. Però què passa a més amb el coronavirus? És que ataca molt agressivament, no només aquesta franja d'edat, sinó totes les que van fins als 45 anys. I per tant, des del punt de vista demogràfic, és molt més lesiva. Molt més lesiva, demogràfic i personal. No estic dient que la grip no hi hagi que tractar-la, eh? No, per això està la vacuna de la grip, que és un poquet dolenta perquè no és massa efectiva, però bé, en casos de persones de més de 80 anys amb patologies, amb la grip hi ha que anar amb molt de cuidado. Però és que amb el coronavirus no només han d'anar molt de cuidado les persones de més de 80 anys, sinó tota aquesta franja d'edat. I hem de veure si Omicron realment s'ajusta a, diguem-ne, un patró més de grip o no, o encara continua colpejant molt fort a la gent que és més jove. I això és el que encara hem de veure. Si domina molt la seva transmissibilitat i, per tant, afecta a molta més gent o no, o predomina la seva, diguem-ne, poca agressivitat. Vosaltres del carril del resum de l'any, no sé si voleu tornar a d'ell o voleu seguir per on vulgueu, però bé, jo crec que això també val com a... Home, jo... És el que s'està passant tot l'any, sempre hem acabat... Per la part que ens toca, Manolo, jo tocaria també una miqueta com ha estat el tema dels mitjans d'informació que diuen durant l'any 21, no? Com ha funcionat el tema informatiu, quins tipus de canvis s'han hagut tant en les grans cadenes com en la premsa més o menys independent, com s'ha consolidat el tema digital front a un paper en continu retrocés, etc. No? Vull dir, analitzar una miqueta això, si vos sembla. Doncs pues tira-li, Rafa. Sí, endavant. Bé, no, jo, per resumir una miqueta, jo diria que és que me sap mal perquè vaig a continuar en plan pessimista, però la degradació de les grans cadenes tant de ràdio com sobretot de televisió ha sigut continu i permanent. De fet, els Nadals, que diuen ells, o sigui, el solstici d'hivern o les festes saturnals que diuen els romans, ha sigut un exemple perfecte. Des que va començar el mes de desembre, inclús abans, perquè clar, ara la qüestió comercial està ja molt ben establerta. Halloween, Black Friday, Nadals, rebaixes, vull dir, està tot seqüencialitzat de manera que el consum està pràcticament garantitzat. I pel que fa concretament a les televisions, des de fa 2 mesos estan castigant-nos contínuament en... imatges, reportatges i sobretot pel·lícules del buenisme nadalenc, no? De que tot el món és bueno i de que el Papà Noel i els Reis Magos nos van a fer felices a tots i de que, vull dir, no hi ha cap pel·lícula on no aparega un Papà Noel, un arbre de Nadal o coses per l'estil i en el vell mig de tota aquesta pandèmia informativa se colen les informacions sesgades que interessen a les diferents cadenes, no? Recordeu que així el monopoli s'ha aguditzat més encara. Està Mediaset i A3 Media que controlen per complet la situació.
en les diferents cadenes de les que són propietaris, i per a mi lo més perillós i lo més trist és l'actitud a les cadenes teòricament de titularitat pública, que dic teòricament perquè gran part de la seva producció l'externalitzen, que estem parlant al principi de la reforma laboral i de les subcontratacions. Bueno, pues en el sector audiovisual, les subcontratacions, incluït en el sector públic, és la regla, no l'excepció. Vull dir, la major part de sèries i de programes d'entreteniment els fan productores privades, no? I això és absolutament lamentable. No, ja dic, no només en les en A3 Media o en les cadenes privades en general, sinó que en la pública, que devia ser almenys algo que d'alguna manera s'escapara d'aquesta tendència general, pues, com resulta que l'audiència és la que mana, pues, cauen en la mateixa televisió basura que la resta de cadenes, no? Entonces, vull dir, per a mi l'any 21 ha continuat el procés de concentració de capitals i de degradació informativa i de tot tipus, vamos. Molt bé. Ens reenvien també, relacionat, el mateix oient que ens enviava lo de Pfizer, ens envia remarcar de la notícia que no havíem llegit. És una notícia del canal alemà DW. Diu, la pastilla de Pfizer inhibe la actividad de la enzima proteasa que es necesaria en el proceso de replicación del virus en el organismo. És el que diu esta informació, ja que saber també quines són les fonts que utilitza. I ens arribava també un àudio, vos el fique, i li dice també Álvaro, per si vol dir alguna coseta del que deia Rafa o del que ens van dient els oients. Anem a escoltar el que ens deia este oient. No olvidéis que por el puerto de Bilbao entran todos los combustibles nucleares que alimentan todas las centrales nucleares, valga la redundancia, de todo el país. Bé, és el que remarcava també este oient, que és Pedro, per cert. Álvaro, vols afegir algo al voltant del que ens han dit els oients o del que deia Rafa? Sí, el que ha dit l'oient, important informació estratègica, no? per a saber. I del que ha dit Rafa Aixina ràpidament, clar, paral·lelament al que ella ha dit, s'està produint un procés de migració, no? Cap a allò digital, però no només de la premsa i no només de la ràdio, sinó també de la televisió. Pot ser que aquest siga l'any que tothom ha conegut a la plataforma Twitch i on es fa tele en directe, no? Encara és un poquet embrionari, tot això. Ja vaig llegir molta gent que tenia ganes d'assassinar a la televisió, tal com la coneguem, però continua sent, diguem-ne, hegemònica, és a dir, el 80% o el 90% de la gent veu tele. I tu veus un directe de Twitch d'aquells que són els que més gent connectada té, i si arriba als 1.000, gràcies. D'acord? Només hi ha aquesta persona, Ibai, que és el que pràcticament té l'hegemonia en aquesta xarxa. I a mi m'agradaria comentar en aquest sentit un procés que crec que és important, que també s'està donant en els altres mitjans de comunicació, i és hi ha una organització per part de l'esquerra al voltant d'aquestes plataformes. Per exemple, hi ha youtubers d'esquerres que s'han organitzat, s'han juntat per a fer vídeos en conjunt i per a que, diguem-ne, no estar a soles, no? No produir a soles i fer pues, el que es podria considerar com una espècie d'embrió de televisió d'esquerres via online, no? Podem seguir a Cuelli Largo o a Ruben Hood, per exemple, en els seus canals, i n'hi ha un front mediàtic popular també que ha intentat juntar-los a tots. I diguem-ne que el seu correlat a la premsa escrita, per exemple, seria quan es va fundar El Salto, no? Que va ser un intent de replegar mitjans de comunicació que estaven per ahí desperdigats, a més del Diagonal, no? que existia, diguem-ne, que és el que tenia més tamany en aquella fusió, i la Marea d'altra part, no? Crec que són
iniciatives que el que crec que marquen el camí, és a dir, que s'ha d'anar creixent de forma federal, no, de forma seguint el principi federal, no? O sea, és, jo me coaligue amb aquest grup, amb aquest periòdic o amb aquest youtuber per tal de fer un mitjà de comunicació que arribi a la més gent possible i intentar lluitar l'hegemonia contra el monopoli televisiu i el monopoli de la ràdio, no? I crec que així a Ràdio Clara fem el nostre granet d'arena en aquest procés que ha d'anar incrementant-se. És a dir, jo crec que el destí, digamos, no, és un poc fusionar tot allò que està a la esquerra de la televisió normal per tal de fer un poquet de competència. Sí. Jo qualificaria la situació actual, i estic totalment d'acord en les paraules d'Álvaro, de la necessitat de la guerrilla informativa. Vull dir, no se pot plantejar una guerra oberta perquè els seus mitjans són absolutament desproporcionats en relació als nostres. Però, com sempre s'ha fet en situacions de conflicte, ara el que sí que se pot exercir aprofitant les virtualitats de la xarxa és guerrilla informativa, vull dir, xicotetes experiències que, per mig d'una visió, com deia Álvaro, federal i de unitat d'acció, que puguen anar contrarrestant en la mida del possible i que cada vegada més gent vagi connectant-se i vagi entrant en altres formes d'entendre la informació i de processar-la per tal de que siga realment digerida personalment i no repetida mimèticament, no? Que és el que fan les grans cadenes. Hem d'acabar, i quan entrem en aquests temes, a mi sempre m'agradaria allargar-los un poc més, perquè al final és el que ens agrada i el que ens està fent ens fa estar així també. Acabem, no sé si teniu alguna convocatòria per ahir. Jo només recordar que demà és últim dimarts de mes i com cada últim dimarts de mes hi ha convocatòria i concentració davant del CIE de Sapadors per demanar el tancament d'aquestes presons racistes. Alguna convocatòria teniu per ahir, Álvaro, Rafa? No, estem acabant l'any i les vacances són el que predomina. I espai demà, que te recorde que demà és el dia dels innocents. Jo és el dia que habitualment, si no lleve el repàs dels mitjans de la programació Ràdio Clara és per no buscar una altra cosa, la veritat, però no, és un dia que repasse la xarxa amb cuidado. Hi ha alguna fake news, no?, per ahir. Home, sempre per a celebrar el dia. Estan el web que ens tenen acostumats a colar alguna aixina gracioseta, que tenim alguns companys per ahir que d'això saben. Acabem. Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva, i Álvaro González, des de CNT València. Moltes gràcies, salut i fins la setmana que ve, que torneu a estar citats. Molt bé, salut i bon dia. La setmana que ve serà per veure què espereu de 2022. Ja podem anar. I què ens van a deixar els Reis Mags d'Orient? Això, ho veurem. Vinga, salut, una abraçada. Una abraçada. Salut. Lliure directe Ràdio Clara, jo m'acomiade ja fins demà, que torna a estar així amb totes i tots vosaltres a aquest espai d'entrevistes del Lliure directe Ràdio Clara. Salut i fins demà.